Compromís aposta per potenciar la participació dels alacantins i les alacantines a través de la creació del Consell de la Ciutat i la modificació del reglament de règim intern municipal per a fer de la implicació ciutadana en la gestió municipal una autèntica realitat. El candidat de la coalició formada pel Bloc, Iniciativa i els Verds, Tomàs Mestre, ha explicat que l'aposta per a potenciar la participació dels ciutadans en les decisions estratègiques de la ciutat és una part fonamental del programa de Compromís i és per això que es compromet a crear i potenciar totes les eines necessàries per a fer-ho una realitat. Des de Compromís, des de la coalició, considerem que les societats avançades fonamenten en un dels pilars més importants el fet de la participació ciutadana. Nosaltres considerem que si volem donar un protagonisme al ciutadà que es mereix, fer del ciutadà protagonista, com ja he dit algunes altres vegades, necessitem la participació del ciutadà i necessitem la participació verdadera. En una roda de premsa aquest matí a la plaça de la Santíssima Faç, el candidat a l'alcaldia, Tomàs Mestre, acompanyat per Naïma Benaixa, número 2 de la llista a l'Ajuntament, Juana Sánchez, número 4, i el candidat autonòmic Ignasi Bellido, s'han presentat les propostes de compromís en matèria de participació ciutadana per a la ciutat d'Alacant. Mestre ha explicat que es tracta d'11 punts imprescindibles per a millorar la participació de la ciutadania en la vida pública de la ciutat, amb capacitat per a incidir en les decisions estratègiques, el que milloraria la qualitat democràtica i també permetria establir millors mecanismes de control y supervisión de la actividad municipal por parte de los ciudadanos. Nosotros perdimos la participación ciudadana, estamos pensando también en mejorar nuestra democracia, en que la democracia representativa, la democracia formal, eso que entendemos por ir a votar cada 4 años, tiene que ser complementada con mecanismos para que la gente se vea, como decía Juana, motivada, ilusionada a participar en la gestión de sus instituciones. Para eso necesitamos mucha transparencia, necesitamos generar confianza desde las instituciones y desde la política hacia los ciudadanos, porque si no generamos esa confianza no van a participar. Des de Compromís es proposa crear òrgans específics per a fer possible la democràcia participativa, fòrums d'anàlisi i debat i posar en marxa el Consell de la Ciutat com a mecanisme de debat sobre aspectes estratègics i de disseny de la ciutat, alhora que s'hauria de modificar el reglament de règim intern municipal de manera que reconeguen com a vinculants aquests òrgans específics per a fer possible la democràcia participativa i possibilitar la cogestió municipal dels ciutadans amb els òrgans polítics. Porque los presupuestos participativos, tal y como los está desarrollando el Ayuntamiento de Alicante del Partido Popular, simplemente son un cubrir un expediente de una estrategia que está poniéndose de moda en muchos ayuntamientos, pero que en realidad no está siendo eficaz y efectiva para recoger realmente lo que los ciudadanos necesitan. Primero tiene que haber una información al ciudadano, primero tiene que haber una motivación del ciudadano y posteriormente, una vez que se han elegido ya los proyectos de desarrollo para mejorar la calidad de vida de la ciudad, entonces ver qué presupuestos son necesarios para llevarlos a cabo.